Un dels llocs amb millor vista panoràmica de la nostra ciutat, el Mirador del Far, es troba en total estat d'abandonament. El que havia de ser un lloc emblemàtic per al turisme, des que es gaudeix d'una vista impressionant de la costa valenciana, es troba avui en dia ple de pintades, brutícia i destrossat. Este mirador ja havia sigut restaurat per l'administració perquè després de la seva construcció havia arribat a estar totalment desfet, però la situació poc de temps després torna a ser la mateixa. La combinació de vandalisme de molts dels que visiten este lloc i la falta de preocupació per part de l'administració pel seu manteniment han fet que s'arribi a esta situació. La veritat no deixa de sorprendre's per la desaparició de les baranes de fusta. No se sap massa bé què pot fer un ciutadà amb una barana de fusta de més de 2 metres, però així pràcticament ja no en queda cap. El fem de la gent que ve així a berenar o a sopar també ocupa tota la lloma de la muntanya. La situació es podria arreglar, pot ser, amb un poquet més de manteniment i no deixant que les coses arriben a aquest extrem. El Mirador del Far està ubicat dalt la Cova del Dragut, en la mateixa zona on hi havia una torre de guaita del segle XVI que va ser enderrocada durant la Guerra Civil per col·locar una bateria antiaèria. Este mirador ja hagué de ser reformat fa uns anys degut al mal estat en què es trobava.